presentem L'infinit a les teues mans, d'Enric Senabre, que ha estat publicat per Edicions Bromera des de la seva col·lecció Espurna. Enric, benvingut. Gràcies, hola. Presenta L'infinit a les teues mans, un llibre molt filosòfic adreçat als joves. Sí, bueno, és un intent de mostrar el recorregut que la major part dels adolescents fan amb els seus mòbils, no? El fet de sempre de regalar el primer mòbil és una decisió molt gran que els pares es plantegen moltes vegades, de quina edat és bona, a quina edat no és bona. Bueno, d'alguna manera el llibre mostra aquest recorregut que la major part dels adolescents fan, cadascú a la seva manera, però bueno, recorrent les diferents aplicacions que solen usar, com interaccionen entre ells, quins, més que problemes, dificultats els apareixen, quines satisfaccions. En fi, un llibre de creixement molt associat a... I d'utilitzar de manera responsable. Sí, jo crec que, i això és un poc la tesi que mostre, crec que vull mostrar en el llibre, no? que realment ho fan de manera responsable i aprenen, estan aprenent, com en tot, com en les relacions personals. El que passa és que en aquest cas la novetat que no teníem a lo millor fa 10 anys és que ara ho aprenen amb el mòbil, i abans ho feien... Havia de dir que el futur era un mòbil, tots pensaven que el futur seria una nau espacial, bueno, i els viatges a la Lluna... L'infinit el tenen a les mans, no fa falta ni el coet per anar a la Lluna. I el test. El test directament a les mans, només l'has de saber utilitzar. I jo d'alguna manera, vull dir, encoratge i intente trencar aquest mite de la por contínua sobre el mòbil, de la quantitat de problemes, de perills que té. Bé, n'hi ha, evidentment, però ajudats per adults que, i per altres companys que interactuen i acaben resolent-los els problemes, que és de lo que es tracta de créixer i d'aprendre. A quina edat un pare ha de posar un mòbil en les mans del seu fill? Això saps que és un debat. Sí, abans preguntaven a quina edat es pot practicar el sexe, no? Ara ja és el que és més perillós el mòbil que el sexe. Si el dones contra la cosa és prou pareguda, no? I la contestació és la mateixa, buah, no té edat, cadascú quan estiga preparat, no? Allò que diuen. Però bueno, la realitat és que als 12 anys pràcticament el 70-80% tenen el mòbil. Quan entren a l'institut és un d'aquests ritos de pas que és tindre el mòbil i que ells esperen. I un poc el llibre situa ahir. De fet, també és una eina que utilitzeu a l'escola. Efectivament, això és el que vull també. Vas a fer l'escola, els pares, etc. De fet, en el llibre també arriba una mestra que utilitza el mòbil en l'aula i que d'alguna manera es sorprèn en aquesta nova utilització, que encara, per desgràcia, no és tan freqüent com hauria de ser. De fet, en les escoles, els mòbils, i això també reflecteix ahir, estan totalment prohibits, sancionats, en fi, en França ara s'han prohibit estar en el pati. L'estratègia jo crec que és nefasta, perquè el mòbil està ahí. Pots prohibir-los, pots fer que isquen de l'escola, però aleshores, sí, estaran fora de l'escola i nosaltres, adults, és a dir, mestres, pares, no se n'enterarem de res del que fan i no els podrem acompanyar, que en el fons és el que és l'educació, acompanyar, no? Res de dirigir. Ixe és el contingut i el marc conceptual del llibre, però com va eixir Atena? Atena, com va eixir en la història? Atena és la preqüela d'un altre llibre que vaig escriure fa 3 anys, que es diu El viatge d'Atena, que és un llibre més filosòfic, perquè s'ha dirigit a un públic ja més adult, no? Aleshores vaig pensar, que, bueno, diguem que Atena té 6 anys en aquest llibre, i vaig pensar, bueno, com seria una Atena ara més menuda, no? Aleshores, el personatge és la mateixa Atena pues, quan tenia 13 anys, no? I quan es va iniciar en el mòbil. L'Atena, la del viatge d'Atena, també utilitza, però clar, utilitza Twitter, utilitza xarxes de més adult. Els joves avui en dia utilitzen sobretot Instagram, avui en dia, no? És el furor, no? I un poc ahir són el teatre en el que els joves de la novel·la el desenvolupen i aprenen tot el que tenen que aprendre, no? I imagina que també en el llibre donaràs mesures, ara, perquè tinguin cura de determinades utilitzacions de xarxes socials, el famós grooming i totes aquestes històries. Sí, sí, de fet, en la trama passa algo. En la trama passa algo relacionat amb això. I, bueno, el llibre intenta ser poc moralista, perquè crec que el moralisme l'únic que genera és distanciament i que, bueno, sí, s'accepta teòricament, però que en la pràctica no es seguisca. Entonces, el llibre intenta ser poc moralista, però sí que efectivament es passen coses, sí que es defensen, i sí que d'alguna manera es mostren eines per anar treballant ahí. Sí. L'infinit a les teues mans. Hi haurà més aventures d'Atena? Bueno, ja n'hi ha una, ja n'hi ha dos, és possible, no? Que fem ahí, no hi ha dos sense tres, sí.
Enric Senaure, un plaer com sempre parlar de tu, l'infinit a les teues mans, un llibre adreçat als més joves sobre la utilització de, del telèfon mòbil, publicat per Bromera, Edicions Bromera, dins de la seva col·lecció Espuma. Un plaer. Gràcies.